Vale, va. Hola, internet, què tal? Em dic Albert Lloreta, tinc 31 anys i em dedico a fer vídeos amb la meva productora. És una productora cooperativa que es diu Bonobo Films. Us deixo un link per aquí sota. I ens dediquem bàsicament a fer videoclips, vídeos per empreses socials, anuncis... La qüestió és que tinc la sort de guanyar-me la vida amb la productora, però hi ha un punt en què no m'agrada dependre sempre de clients, d'infraestructures externes, de televisions, de ràdios, per poder tractar temes que m'interessin de la manera que m'interessin i poder fer una mica les coses a la meva manera. La meva intenció és fer un canal on bàsicament dongui espai i camí a totes les coses que m'interessen i em generen curiositat i que no sé, intentant escoltar experts en diverses matèries per aprendre, bàsicament per aprendre i per fer que aquest procés d'aprenentatge personal sigui també compartit i per tant comú. Tinc ganes d'entrar a reflexionar i a debatre sobre qüestions d'identitat i dels debats culturals de Reddit, de 4chan, de Twitter. Està una mica a la white del que preocupa a la majoria del món i donar-hi voltes, afegir-hi la nostra. També m'agradaria fer una mica a Catalunya el que fa Tiparraco amb els youtubers d'Espanya, que bàsicament és un qüestionari en què va coneixent un per un a diferents veus del YouTube espanyol, no? Doncs m'agradaria fer el mateix a Catalunya, amb gent que fa coses a les xarxes, a Twitter, a YouTube i a Instagram, segurament. I crec que ja està. Si us pot ser interessant, si creieu que val la pena donar-me aquesta oportunitat, subscriviu-vos i feu un petit like i així jo ja sabré que he d'esforçar-me i no he de fer mandra i he de tirar endavant els meus somnis. Moltes gràcies!